avui els temes tècnics no ens acompanyen, esperàvem que s'encenguessin els llums. L'Associació de Familiars i Afectats de Patologies del Creixement, doncs, no només... Displàcia genofísica. En som dos, de moment, a Catalunya, que tenim, donen també complicacions físiques i orgàniques. A l'estat espanyol hi ha prop de 4.000 persones diagnosticades. Pere, per exemple, que avui no ha pogut venir, és enòleg i li agrada el vi. La Jèssica és lluitador dels nostres drets i és un model a seguir. L'Albert és professor d'institut. Aquests dies estem vivint al Cinema Catalunya abans de cada passi de cas per la pàgina web. Després us diem com que us agradarà, després us direm com ho podeu compartir a les vostres xarxes. La Carla Simón va fer el càsting per la pel·li d'estiu. Jo pensava que em votarien dos o tres persones i em van votar per ser delegada.